Amadeu Carbó, ets un col·laborador habitual del Gaudés de Festa i et presento gairebé així. Tot i que estàs empescat amb moltes més iniciatives, el Festa Festa, aquests dies estàs fent el Virus Popular, també, que en parlarem després, però, sense cap mena de dubte, ara estem en els dies, al voltant de Sant Jordi s'ha despertat tot un debat, que és les festes el dia que toquen. Quan es va anunciar, no?, els mitjans públics catalans, molts d'ells van, per dir-ho d'alguna manera, anunciar que Sant Jordi se celebraria el 23 de juliol, molta gent a les xarxes socials, que a vegades, i a vegades no, són un mirall del que opina la societat, van dir: home, Sant Jordi no se celebrarà, es farà una altra cosa, però Sant Jordi és el 23 de juny. Tu què en penses de tot això? A veure, jo penso ostres, que de vegades anem a pixar un paper de fumar o amb guants de plàstic, no? Què vull dir amb això? Ara Doncs que de vegades... Els guants de Digue'm, plàstic. digue'm. S'han posat de moda els guants de plàstic, malauradament. Que de vegades som excessivament puristes per coses que necessiten una explicació molt més pràctica o molt més fàcil. És evident que Sant Jordi és el dia 23. De fet, estem a la setmana de Sant Jordi i ja hi ha iniciatives de celebració de Sant Jordi. No ho estem celebrant com ho celebrem, ho hem celebrat, anava a dir, sempre no, des de l'any 1930. Perquè el que entenem que se celebraria el 23 de juliol és la Fira del Llibre, o la Festa del Llibre, o diguem-li com vulguem, que en els seus orígens la celebràvem el 7 d'octubre, 1926. És a dir, les coses tampoc són tan antigues, no? I les podem justificar de moltes maneres. Nosaltres diem que celebrarem Sant Jordi el dia que sigui, és igual, perquè en el nostre interior, en el nostre cervellet, tots tenim una imatge de la celebració de la Diada de Sant Jordi, que és parades de llibres al carrer i roses, i regalem roses. I després cadascú es fot la festa que vol, i amb qui vol. Amb l'enamorat, l'enamorada, amb l'amant, amb qui vulguem, no? Però és igual, no? Llavors, el problema és quan volem filar tram prim i de vegades volem donar lliçons als altres, però si ara sortim al carrer i li diem a la gent se celebrarà Sant Jordi, és igual quan sigui, la gent ha entès perfectament el missatge que es donava, que és el dia del llibre, o la manera aquesta que tenim de celebrar Sant Jordi, la Fira del Llibre, el dia del llibre, o diguem-li com vulguin, la traslladarem de data. Però jo penso que això ha obert un meló molt gran. També es parla que si les grans festes nostrades d'aquest país es traslladaran a l'octubre perquè és un motor econòmic. Això és molt vell, Però això és tan vell com cagar rupit. És a dir, no arrupit, ajagut, vull dir, cagar ajagut. Sí. Sí, perquè és que de vegades diu, què és això d'anar a cagar arrupit? No, arrupit... Acotxat també es podria dir. És a dir, les festes, nosaltres les contemplem, com que nosaltres les contemplem normalment ja des d'una certa desnaturalització, ja les contemplem d'una manera estranya, però els nostres avis no tenien gaires manies en traslladar dates de festes per motius que fossin una pedregada, una collita que havia anat tard i que d'això depenia la jamància doncs es feia la festa o més tard o més d'hora i no hi havia cap problema. El problema el tenim nosaltres quan de vegades sacralitzem coses que no... I de vegades les sacralitzem perquè tenim una inseguretat pròpia també. El que està clar, jo no sabria com explicar-te quina olor fa al matí de Sant Jordi, però aquell dia és un dia diferent, no? Quan et lleves allà notes alguna cosa diferent i això passarà igual amb o sense pandèmia. Això passarà. Serà una olor diferent. Tindrà una olor diferent el 23 d'abril, perquè al final acabarem celebrant. Ho celebrarem diferent. I ho adaptarem, com adaptarem moltes coses. La revetlla de Sant Joan d'aquest any, ja me'n vaig quasi un mes i mig més tard, o 2 mesos. Jo estic convençut, veient com està progressant tot aquest tema, jo estic convençut que la revetlla de Sant Joan, la coca i els petards ens els fotrem a dintre de casa. Cadascú a casa seva.
Espero que no. Tampoc és una festa que vagi molt més enllà dels llocs costaners que tenen platja i això. Quina? I la festa de Sant Joan. I, òbviament, hi ha excepcions molt clares. La festa de Sant Joan és a tots els territoris, a tots, Està clar, però hi ha excepcions... Al Pirineu no baixaran falles, a l'interior no farem fogueres, sí, igual que platja. T'estic dient, tret d'aquestes excepcions molt clares i locals, com el cas de les falles del Pirineu, que són les que siguin la nit de Sant Joan, o, per exemple, Valls celebra la seva festa major per Sant Joan, la festa de Sant Joan d'un percentatge molt elevat dels catalans i les catalanes és simplement el sopar rebella en una terrassa d'una manera familiar o amb les amistats i tirar petards i ballar en aquella terrassa o en aquella casa. Hi ha moltes combinacions possibles, no? Però, per exemple, el fet de fer fogueres, no? Fogueres, en el cas de Barcelona, que ara ho estava mirant, que aquest any haguéssim celebrat unes 30 o una 30. No? Això no se celebrarà. Però trobarem la manera entre tots de fer Sant Joan i jo estic segur que ho farem. I no hi haurà problema. És a dir, el problema no està tant... Jo penso que el problema no està tant si fem festa d'una manera o una altra. El problema està si deixem de fer festa o si deixem de celebrar. Això sí que serà un problema. Això sí que serà el dia que visquem, una mica. Exacte. No, i que deixem de celebrar... Quan deixem de celebrar haurem perdut una bona part de l'essència comunitària. I és veritat que és molt complicat viure en comunitat en confinament. Perquè, bàsicament, estem vivint d'una manera individual, però també és veritat que més que mai s'està constatant que existeix una manera de viure comunitàriament a les xarxes socials, el que en dèiem les comunitats virtuals o comunitats digitals. Realment són comunitats. Realment són comunitats. I com que són comunitats, serem capaços de celebrar. De fet, jo crec que el que ha passat, Amadeu, el que ha passat segurament és que qui tenia la comunitat social, local, petita, propera, que la tenia al sortir de casa, l'ha hagut de passar a la virtual on no hi havia aquesta comunitat, perquè no hi havia la necessitat simplement perquè ja es trobaven al carrer. Exacte, però ara aquesta realitat existeix. A mi em costa molt, també, jo que sóc una persona que em dedico moltes hores al món digital actualment i que jo era una persona molt contrària, jo cada cop més veig que ja existeix aquesta comunitat digital i que en comptes d'anar a la plaça o anar al bar o anar a aquests punts de trobada on les persones es relacionen, ens trobem en punts concrets de determinats programes, de programes informàtics. Però les relacions s'estableixen igual i aquesta és la base de la celebració, les relacions de les persones. I això que a mi em costa també de veure-ho, jo penso que serà així. Jo vaig publicar fa relativament poc, potser un any o dos, no més, quan van cremar... quan van tirotejar a Puigdemont a Coripe, al poble que era Coripe, que la meva reflexió no era si... perquè la gent... Ostres, la gent s'estripava les camises que havien cremat un ninot del Puigdemont i que havien tirotejat el Puigdemont i tal, no? I jo pensava, ostres, si agafem exemples de la nostra... on es fa escarni o es fa befa de persones en les festes, n'hi ha moltes, no? La diferència estava que fins ara havíem pensat sempre en clau local, és a dir, quan jo en el Carnaval faig un ninot del Felip, digue-li sisè, del Preparau, i li fotem foc al mig d'una plaça, fins fa 4 dies, això, érem els 4 que estàvem a la plaça que li fotíem foc. I ens sentíem que havíem fet una transgressió. I allò quedava a l'entorn de la nostra comunitat. Ara resulta que aquella comunitat de 30, 40, 50, 100 veïns que fan això, fan 100 vídeos o fan directe on la gent comunitàriament s'hi agrega, per tant, hi està present en directe, per tant, la comunitat s'ha multiplicat en persones i en espais. Això passa el mateix quan una persona, per exemple, aquest any per Patum, jo veia gent que feia directes
a la Patum de l'any passat, vull dir, aquest any no, que no n'hem fet encara. Feia directes i la persona que estava a Washington o és igual on estigués fent la beca de no sé quantos, estava a plaça i a més interactuava perquè eren missatges en directe que la gent... Ja sé que és una manera molt estranya, encara. Ja sé que és una manera molt estranya, encara. Però... En tot cas, aquest xoc del que em parles, xoc, no joc, aquest xoc, ve donat perquè la festa compta amb la sensibilitat dels que la celebren i també de la societat que l'envolta. I en tot cas, en aquesta època de comunicacions tan bèsties, tan ràpides i tan llunyanes, aquesta societat que l'envolta creix en número de persones d'una manera exponencial. En tots aquells que poden mostrar la seva sensibilitat vers la festa. Exacte, és exponencial. I a més poden opinar. No em vull desplaçar molt. També hi ha qui pugui esgrimir la raó de dir ostres, però en el fons estem banalitzant una festa, en el cas de Sant Jordi, d'una manera clara, en d'altres també, però aquí pugui esgrimir la raó d'estem banalitzant una festa en pro d'un fet capitalista, econòmic, gremial... Sí, probablement sí, però és que al final el Sant Jordi... I segurament aquesta persona no vol atacar el petit llibreter, perquè m'entenguis, vol atacar, doncs no vol atacar. El millor que pot fer és no comprar a Amazon, en aquest cas, i que compri la llibreria de sota casa, no? Però en aquest cas, home, sí que és molt important, per exemple, però és que en el cas de Sant Jordi sempre ha sigut no ha sigut mai una festa, per dir-ho d'alguna manera, deslligada, però... Exacte, deslligada del que seria la venda d'uns determinats productes que són molt llaminers i que aquell dia es fan especialment presents al carrer. Veiem, a Barcelona sabem que els vols de Sant Jordi es feia a la Fira dels Enamorats. Això ja ho tenim documentadíssim des del segle XV i sabem que es venien roses o altres tipus de flors que es posaven a la Fira dels Enamorats, que era al voltant del que és ara el Palau de la Generalitat i que en aquests moments doncs també era, no? Però és que ja era una fira. És a dir, ja hi havia aquest component de mercantilista o de venda. Per tant, això ja existia. La gent no sortia de muralles i anaven a buscar flors boscanes. No, per la Fira dels Enamorats era costum anar a la fira a comprar la flor. És a dir, aquest component... Existeix des del principi, sens dubte. I sempre va associat a festa i economia, va associat. Tenim exemples d'estudis dels impactes a la Generalitat n'ha fet l'impacte econòmic de determinades festes. La festa Valls, la festa del Calçot, té un impacte econòmic bestial. Té un impacte econòmic allà bestial que és importantíssim. Jo recordo una de les grans converses que vam tenir amb l'Albert Rumbo en el seu moment, quan estava enfrescat, sempre ha estat enfrescat en el tema de l'estudi de la Patum, però recordo que comentava l'arribada extraordinària de venda de vi, aiguardents, etc de la gent de Berga que es proveïa per poder servir per Patum. Quan a Patum hi anava i qui hi anava. No tenia la transcendència de... Està clar. Jo crec que aquesta persona es donaria per contestada. Molt ràpidament, que ens queda poquet temps. Explica'm què és això del virus popular. Això és una iniciativa que sorgeix el divendres 13 de març, pensant que això seria un confinament de 4 dies. I no, s'ha allargat molt. I és una acció impulsada en un moment que jo el dijous, que era 12, veig que totes les programacions de cultura popular, absolutament totes les programacions dels Ateneus, queden suspeses perquè la gent no pot fer, i començo a pensar què podríem fer per mitigar. La idea al principi meva era una altra. La meva primera idea era donar una resposta a les programacions ordinàries de les entitats
en aquest cas de les que tenia més properes a Barcelona, perquè no es veiessin, perquè no haguessin de suspendre les conferències, les xerrades, etc no? Llavors va passar una cosa que vaig dir, hosti, això com ho he de fer? Llavors doncs, vaig anar a buscar gent que creia que podíem crear un equip. Vaig anar a buscar la Paula Vallejo, el Francesc Buixeda, l'Arnau Cristóbal i el Xavier Malet, que la curiositat és que entre ells no s'han vist mai. Oh! No es coneixen. Un repte per quan acabi el confinament. Exacte, el sopar. Exacte. De fet, l'últim programa que volem fer és aquest. Nosaltres coneixem-nos, no? Que tindrà el seu què, no? I què feu? Molt ràpidament, què feu? I molt ràpidament, què fem? Cada dia fem una càpsula que estrenem en el canal de YouTube a les 10 del vespre, on tenim una conversa amb algú, com ara la puc tenir amb tu, no? I llavors això cada dia n'estrenem una, però a més també vam dir, home, ja que fem això, per què no fem espais de relació per la gent? I, per exemple, aquest diumenge que ve, que ja des de tota aquesta setmana estem fent una programació especial de Sant Jordi, doncs aquest diumenge, que serà 26, crec, doncs fem un vermut pandèmic, que serà el segon, que és un vermut popular. I la gent... I entre tothom, i, a més, sortegem una viruspanera a partir d'un Kahoot, d'un joc que farem de preguntes i respostes que fem online sobre Sant Jordi. Vaja, que us ho passeu molt bé. Sí, és allò de qui no té feina, el gat pentina. Bueno, doncs que hi hagi molts gats per pentinar, com aquest. Però home, si s'acaba el confinament, aviat també estaria bé. Una abraçada, Amadeu. Encantat de veure't i de tenir-te al Gaudis la Festa en aquesta setmana de Sant Jordi, el més diferent de les nostres vides per ara. Esperem que a pitjor no hi anem. A pitjor no hi anem. Una abraçada, Amadeu. De moment és el més important. Vinga, records a tot l'equip.